Quan em vaig embarcar amb l'aventura de la tesi i vaig demanar la beca predoctoral a la IDIAP, jo tenia 57 anys. En aquell moment no tenia càrregues familiars, disposava de temps, però em sentia compromesa amb els pacients i l'equip i vaig preferir demanar l'ajut econòmic i mantenir la meva jornada laboral completa. En el meu cas, la major part de la investigació es va finançar amb una beca Peris. Amb la beca predoctoral vaig pagar els imports de les matrícules dels cursos de doctorat, que en total van ser 6, una part de les despeses d'una de les publicacions, les taxes, els transports, la impressió i enquadernació de la tesis a paper i el càtering de la celebració de després de la defensa pels membres del tribunal, pels amics i familiars que van assistir. D'aquell dia en tinc molt bon record. Els anys de doctorat, que a més van coincidir amb la pandèmia, han estat molt intensos pel temps de dedicació i sobretot també pels aprenentatges i els companys que hi van col·laborar. Probablement, si no m'haguessin concedit la beca, tot això m'ho hagués perdut.